Ja es compleixen 9 anys des de l'aprovació de l'última reforma laboral imposada durant el govern del PP l'any 2012, que aquesta no venia més que ampliar la de l'anterior legislatura del PSOE aprovada l'any 2010. Aquestes reformes laborals prepatronals i antioreres van aprofundir encara més la precarietat laboral, aprofitant la crisi econòmica mundial i descarregant-la sobre les esquenes de la classe treballadora, les migrants i la joventut. 9 anys després, tot i les promeses electorals del govern del PSOE i Unides Podemos, seguim patint les seves conseqüències. Especialment les dones treballadores, que som les que estem en aquells treballs més precaris i som les primeres en ser acomiadades. Nosaltres sabem que per molt que aquest govern es proclami el més feminista de la història, no hi ha polítiques feministes per a la majoria de les dones si no es deroguen les reformes laborals. Per més que es facin molts discursos des del Ministeri d'Igualtat o des del Ministeri de Treball, veiem com aquest govern de coalició, igual que els anteriors, segueix defensant els interessos de la patronal i d'aquells que ens exploten. És per tant que exigim mesures per acabar amb les externalitzacions i les subcontractacions que estan precaritzant les nostres condicions de vida. Exigim acabar amb els acomiadaments, la derogació de la llei d'estrangeria. Exigim també augmentar els pressupostos en els serveis públics, acabar amb la precarietat d'aquells treballs essencials o d'aquells treballs de cures i reproductius en els quals les dones hi estem sobrerepresentades i estem en la primera línia. Per això, aquest 8 de març, ens proposem des de Pan i Roses apostar per l'organització i la mobilització als carrers al costat de les dones treballadores, al costat de les Kellys, de les treballadores de servei d'atenció domiciliària, de les netejadores, de les jornaleres, de les sanitàries, les treballadores de les residències, al costat de les migrants, de les diverses sexuals, de la joventut, perquè no confiem en les promeses buides que se'ns fan des dels ministeris, sinó que apostem per conquistar-ho tot des de la lluita als carrers. Així doncs, el proper 25 de febrer et convidem a participar a la xerrada que estem organitzant i com també et convidem a marxar amb Pan i Roses el proper 8 de març.